Ei, Joan, has vist la nova polèmica d'internet? La del gatet que puja o baixa? No, no, la del polític que entra o surt. Jo crec que surt, perquè si t'hi fixes bé, porta un pin de UPyD. Ostres, és veritat. Ah! En fi, Dolors, anem per feina. Sí. Ara que ja tenim el nostre full de ruta aprovat, crec que és el moment de comunicar-lo a les nostres bases. Molt bé. I ja has imprès els documents per repartir-lo entre els militants? Imprimir. Ets boja. Tu saps la quantitat d'arbres que s'haurien de talar per imprimir tots els fulls de ruta. Escolta'm, Joan, aquest comentari és una miqueta tòpic, eh? És que els guionistes ja no saben contraure amb suc. Mira, no imprimeixis res. Ja ho transmetré jo a la resta del partit. D'acord. El proper dia 27 de setembre hi haurà eleccions, cosa que és un fet excepcional, però no són de caràcter plebiscitari. He pres una decisió. Demano a totes les forces d'esquerres que ens unim contra els corruptes del poder. Jo els hi donaré les explicacions necessàries. En tot cas, Iniciativa no renuncia al dret a decidir. Vols que t'ho torni a repetir? Eleccions, forces d'esquerres, dret a decidir... Ho tinc. Perfecte, doncs ja ho pots comunicar al nostre portaveu. Perfecte. El 27 de setembre hi haurà unes eleccions corruptes. L'Herrera ha pres una decisió, la qual cosa ja és un fet excepcional. Demana a les forces d'esquerra que s'uneixin contra el dret a decidir. El govern donarà les explicacions necessàries. En tot cas, Iniciativa no renuncia al caràcter publicitari. Ho has entès? Crec que sí, sí. Molt bé. Doncs comunica-ho als nostres alcaldables, d'acord? Molt bé. L'Herrera ha pres una decisió, tot i que ell no és de caràcter plebiscitari. El 27 de setembre hi haurà unes eleccions per demanar al govern que s'uneixi contra les forces d'esquerra. En tot cas, els corruptes tenen dret a decidir si són d'Iniciativa o no. Ell donarà les explicacions necessàries, cosa que és un fet excepcional. Explico als militants. El 27 de setembre hi haurà eleccions d'Iniciativa pel dret a decidir si som corruptes, cosa que és un fet excepcional. L'Herrera demana al govern que no siguin de caràcter plebiscitari. En tot cas, les forces d'esquerres no renuncien a unir-se per donar explicacions. El 27 de setembre hi haurà unes eleccions corruptes a Iniciativa per saber si l'Herrera és d'esquerres, cosa que seria un fet excepcional. Demana al govern el dret a decidir si són de caràcter plebiscitari. Ell donarà explicacions si té força. Desperta, Catalunya! Última hora sobre el full de ruta d'Iniciativa. Pugeu. Segons ha pogut saber Catalunya Ràdio, el 27 de setembre hi haurà un fet excepcional. Iniciativa tindrà el dret a decidir si es convoquen eleccions. L'Herrera donarà explicacions al govern per saber si és corrupte. De veritat que jo he dit això? Totalment sí. Ja no pots refiar de ningú.